Doncs els meus primers dies del centre me'n recordo que vaig entrar i vaig veure molta gent i em vaig sentir com molt... Sentia que ja tenia amics i que anava coneixent a la gent. M'agrada molt la varietat de projectes que té, que no és un centre on només estàs fent teoria, sinó també intenten fer molts projectes i això m'agrada molt. La part pràctica fa que sigui menys avorrit. I aquí és com més lliure, és com més natural. La relació que hi ha amb els professors, alumnes, ja que és molt bona perquè si necessites qualsevol cosa t'ajudaran, tot i que no estiguis a la seva classe els pots anar a buscar i parlar amb ells. Normalment diuen també que de cara a la selectivitat i sobretot com estem fent durant aquests 2 anys, doncs potser a vegades és una mica estressant, però crec que al final doncs, els coneixements impartits i tot el que hem après doncs, renta. Sí que ho recomanaria i en profunditat al batxillerat artístic perquè penso que hi ha molt nivell i si t'agrada fer-ho pots aprendre molt i t'apoyen molt els professors i tot. Ens aporten moltíssim de cara a la nostra vida després de l'institut.